Jordi. Jo soc Diego. Som de l'equip 6. Pel·lícules. Ballana. Es tracta d'una xiqueta que tot l'oceà per salvar la seva illa, buscant a Dory. Es tracta d'un peix que quan va ser xicotet es va perdre i va perdre la memòria. Un peix fora del mar. Es tracta d'un peix que li van pescar i va tindre que recórrer tot l'oceà per a rescatar-se amb els seus amics. L'espantataurons. Es tracta d'un peix, un tauró que es fan amics i simulen una lluita en la que guanya el peix. Equisis, anem a presentar-vos tot el llibre relacionat amb el mar i l'estratègia de l'oceà blau, les meravelles del mar, com de xiula, el seu fantàstic, el peix aliment el seu mar profund, sense pes del mar, sota el grau. Xiquets, anem a parlar dels llibres i pel·lícules relacionats amb els oceans. Som l'equip 6. Jo soc Alejandro. Jo soc Sílvia. Jo soc Carlota. Moby Dick tracta sobre un xiquet que per a guanyar diners té que surcar el mar. Però un dia es va trobar a Moby Dick, que era una ballena molt gran que podia trencar el vaixell d'un cop. Ballana. Aquesta pel·lícula infantil es tracta d'una xiqueta anomenada Ballana que ha de trobar un heroi anomenat Nemo. Aquesta pel·lícula es tracta d'un peix que es perd al mar i son pare va a buscar al mar. Al final la família muere i el pare el rescata. 20.000 legües de viatge submarí. Aquesta pel·lícula, aquest llibre, és per a més de 10 anys. Tracta d'uns senyors que fan una expedició amb un submarí anomenat Nautilus. És del famós escriptor Jules Verne, aquesta persona francesa que també és famosa per haver fet altre llibre anomenat Viatge al centre de la Terra. Adéu! Som l'equip 6 i anem a explicar els llibres i pel·lícules relacionades amb mars i oceans. Jo soc Nieves. Jo soc Clara. Jo soc Hugo. Jo soc Nacho. Els llibres són La Sirenita, L'estratègia de l'oceà blau i Escrit en l'aigua. La Sirenita. Es tracta d'una sirena que es va convertir en humà però sense veu, però la va recuperar. Estratègia de l'oceà blau. Es tracta d'un xiquet que va utilitzar estratègies per a sobrevivir a l'aigua. Escrit en l'aigua. Es tracta d'un llibre de por. Les pel·lícules són Buscant a Nemo, 47 metres 2 i Pirates del Caribe. Buscant a Nemo tracta d'un peix que es perd a l'oceà i el seu pare el busca. 47 metres 2 és d'un tiburó que es enganxa a la xana. Pirates del Caribe és d'un pirata que es llama Jack Sparrow que va d'aventures i busca tesors. Hem fet un llibre que tracta sobre mars i oceans. El xiquet perdut tracta d'un xiquet que estava a la mar i un dia es va perdre i el va encontrar un mariner. El xiquet perdut. Havia una vegada a l'oceà d'Espanya un vaixell que navegava. Aquell vaixell era de color groc, roig i blanc. Van veure un xic que necessitava ajuda i van llançar un salvador i ell va agafar un salvador.
va encontrar amb el xiquet i va dir: què fas així? Què ha passat? He caigut a la mar. Estàs bé? No, m'he resfriat. Te donaré una